Per què no et rendeixes? Vinga, Sora. Em pensava que eres més fort. Ah? Com dius, mira qui dels dos està guanyant. Ah? O sigui que és cert. Ets el seu incorpori. Suposo que en Dis tenia raó després de tot. Però què t'empatolles? Jo sóc jo. I ningú més! Ah! Ah! Quants cops més t'hauré de vèncer? Molt bé. No em deixes cap altra opció. Què? Haig d'alliberar el poder del meu cor. El poder fosc que he estat contenent. Encara que això em canviï per sempre! Ugh!